tothom vol col·laborar-hi, fins i tot el parvulari. Que el pati quedi ben net i a viatjar amb el patinet. Si veiem un infant petit, l'ajudem i el fem feliç. Si veiem una persona gran, la deixem seure al banc. El joc, la pau, la seguretat, la salut o el medi ambient són alguns dels temes sobre els que han volgut dir les seves alumnes de tercer a cinquè de primària d'11 escoles de Barcelona, que s'han fet escoltar amb el tradicional pregó de la Laia. Una mica el que ens agrada del pregó és perquè acaben dient l'opinió, que moltes vegades esperen a veure què diu l'altre o què diu l'adult, no? I aquí acaben dient, doncs, jo faria això, jo faria allò. Han treballat en equip, que és una cosa que ens agrada molt. S'han qüestionat moltes coses que, si no, potser passen desapercebudes i ens han donat moltes idees. Vam donar idees al parc, per exemple, que ens agradava molt, de jugar, les platges. He après a no tirar coses al terra, reciclar més. I tot per donar a conèixer els drets i deures que cal seguir perquè Barcelona sigui una ciutat on es pugui viure en les millors condicions possibles. Si no funciona bé, segur que la culpa la té l'alcalde. Però necessitem l'ajut de tothom, dels pares, de les mares, de vosaltres, de tots vosaltres, nens. Una gran família.